Gràcies, en primer lloc, a l'organització del TEDx Andorra. És per mi un plaer I un honor poder estar aquí avui amb vostès. A mi m'agradaria reflexionar en no més de 18 minuts, que és el que m'he proposat, sobre si el tamany importa o no importa. Evidentment, I d'entrada, si necessitem una conclusió, jo diria que el tamany importa. Importa, I potser és el més important. El que passa que segurament, com veuran vostès, el tamany al que em refereixo no és ni dels diners, ni dels seguidors de Twitter, ni de moltes altres coses que en el dia a dia considerem que són importants. Per mi el tamany que més importa és el tamany de les idees. I m'agradaria, sé que sona relativament cursi, m'agradaria intentar-ho demostrar. Si mirem en la història recent, dels últims 150 anys, de les idees, com han funcionat les idees, com la gent ha tingut les idees I quines idees han triomfat I quines idees senzillament han desaparegut, veurem que hi ha un patró que repeteix una I una altra I una altra I una altra vegada, que és la resposta que dona la gent a l'escoltar una idea. Si mirem quines idees han triomfat, veurem que en moltes d'elles, estic com avançant la pel·lícula abans d'explicar-la, però m'agrada fer una reflexió abans d'entrar en detall. Veurem que moltes persones, a l'explicar una idea, han trobat com a resposta això és una merda, no funcionarà, no donarà diners, és la pitjor idea que m'has explicat mai I tenia endavant la idea que més ha revolucionat la història de la humanitat. Bé, això ha passat. I ha passat en molts casos, però segueix passant. I al final m'agradaria proposar una reflexió que trobo que és tan senzilla com canviar el panorama per facilitar que la gent creï I promocioni més idees. Si entrem a la història que comentava, jo crec que les millors idees que la humanitat ha tingut les va començar a tenir en el moment en el que una de les persones encarregades a gestionar les idees al món, podem dir un dels gestors de l'oficina de patents dels Estats Units, el 1898 se li va ocórrer dir que tot el que estava inventat, perdó, tot el que es podia inventar ja s'havia inventat, que no feia falta dedicar més diners a la innovació perquè ell creia que les grans idees de la humanitat ja s'havien creat. 1898, en un món sense avions, o Facebook, o ketchup, o cap de les coses que vostès porten avui a sobre. Tot el que es pot inventar ja s'ha inventat. Recomano reduir el tamany de l'administració dedicada a les patents d'Estats Units. El 1898 hi havia el 0,3% de patents que hi ha avui. Afortunadament, no li van fer cas. A partir d'aquest moment, si haig de posar un punt on les idees van començar a triomfar I a fracassar, podríem posar 10.000 exemples. 10.000 exemples que, com comentava, repeteix sempre la mateixa trajectòria. Tinc una idea, l'explico, et demano que no l'expliquis perquè em fa por que me la copiïn I més enllà de no explicar-la em respons, això és una merda. Passa. Segurament els hi ha passat, o el que més por em fa, potser alguna vegada han respost això alguna persona que ha tingut una idea. Estadísticament tots ho hem fet, després veurem l'estadística. Si avancem pràcticament un segle I anem a buscar només dos exemples, un del món tecnològic I un del món quotidià, que demostrin que ningú sap res, I probablement per mi la frase més important que m'he repetit en els últims 7 anys abans d'anar a dormir és el ningú sap res. Ni jo ni la persona que ha opinat avui sobre la idea que li he explicat quan m'ha dit que era fantàstica o quan m'ha dit que no funcionaria mai. Ningú sap res. I aquesta frase a mi m'ha servit de molt. Si busco de tots els exemples un d'ells del món informàtic que clarament ens hauria de fer reflexionar, hem d'avançar fins al 1975, moment en el que un professor d'Universitat del Regne Unit va tenir una idea I la va escriure en un paper. I la idea era, vull trobar un mètode que millori com organitzo la meva informació personal. Bé, va explicar la idea al seu entorn, a amics, família, altres professors de la mateixa universitat, I la resposta, d'una manera unànime, va ser, això no funcionarà. Dedica les hores de fora de la teva feina, dedica el teu temps lliure, no hi dediquis res, perquè bàsicament no gastaràs diners de la universitat per crear això. No està malament com a idea, però jo fins I tot et dic, perquè em preocupo per tu, que aquesta idea no té futur. Organitzar la informació, tens quatre papers. Durant 10 anys, 1975 a 1985, aquest home, que es deia Tim Berners-Lee, alguns de vostès ara s'han engegat la bombeta aquesta em sona, va estar pensant la idea I, anat, I la va anar millorant. D'una fulla de paper, com el contracte del Messi en un tros de paper, doncs ell el va ampliant I va acabar sent un llibre considerable d'unes quantes pàgines sobre una metodologia de millorar l'organització de la informació. Aquest era el títol. No sona massa sexy com a invent que hagi de revolucionar res, però metodologia per organitzar millor la informació. Bé, 10 anys. 10 anys explicant la idea, millorant-la, I 10 anys de la gent responent això és una merda. En anglès, però bàsicament venia a dir el mateix. Això no funcionarà mai.
El 1985, el Tim es va... No el conec, eh? Vull dir, parlo amb una tranquil·litat sobre ell, però és una persona molt rellevant. Va cansar-se i va dir, vull muntar això. Si no ho puc fer amb la gent que crec que em podria ajudar que triomfés, ho faré fora. I li va posar un nom que sonava una mica més sexy, perquè algú en la seva fortuna li va dir aquest nom no vendrà res, i va canviar el nom per World Wide Web, o la telaranya de la informació global. Va publicar el paper o el document que havia fet, va dir World Wide Web, i va posar estem davant d'un potencial futur de l'organització de la informació. Evidentment els estic parlant d'internet, i Tim Berners-Lee és un dels pares de l'internet actual. Durant 10 anys, aquest senyor va tenir la idea d'internet, i durant 10 anys la gent va respondre això és una merda, a la idea que va acabar esdevenint el projecte que més impacte econòmic ha tingut en tota la història de la humanitat. I en l'únic projecte que va néixer d'una idea, l'únic més enllà de la violència i de les armes que ha aconseguit derrocar i posar altres governs al lloc dels primers, internet. El major impacte econòmic, l'únic invent que ha aconseguit fer coses que abans només es podia fer amb violència, internet. Durant 10 anys la gent que ho va escoltar va dir això no funcionarà mai. A mi m'agradaria ser un d'aquests, poder explicar als meus nens que jo algun dia vaig dir internet és una merda. I a més li vaig dir al fundador d'internet, a mi m'agradaria. No és el cas, però trobo que ve a demostrar que no podem jutjar les idees, les persones, perquè les idees només es pot jutjar el temps. Si marxem del món tecnològic i busquem altres exemples, podeu dir, això és els friquis, les persones, els geeks que es passen el dia amb l'ordinador, això fora d'aquest món no passa. Podem demostrar que sí. Si anem al món, per exemple, dels medicaments i el món de la salut, és un dels mons més delicats, perquè un medicament arribi a proves amb humans, ha d'haver passat moltíssims testos que demostrin que potencialment podem arribar a arriscar-nos en un 99% que curarà el que se suposa que ha de curar. Hi ha una història d'un medicament que m'encanta explicar, que és un medicament que tots vostès, n'estic segur que tots vostès n'han sentit a parlar, segur, és un dels medicaments més famosos de la història. Estic segur que tots vostès n'han sentit a parlar i també estic segur que tots vostès jurarien amb la mà sobre el polígraf que ni l'han utilitzat ni mai l'utilitzaran. Els parlo de la Viagra. La Viagra, no m'equivoco, oi que no? Bé. Hi ha algú que hagi utilitzat Viagra i ho vulgui dir públicament? El Pau guanya, em dirà, Andorra, fantàstic. La Viagra va ser concebuda amb un propòsit molt específic, molt, que era curar l'angina de pit als homes. Curar l'angina de pit als barons. Bé, es va concebre, hi va haver uns estudis, la van desenvolupar, va arribar fins al final i la van provar amb persones humanes. L'estudi, o perdó, el resultat, l'informe d'aquest estudi amb 32 homes, n'hi havia més, però alguns van prendre el placebo. Hi ha una paraula en català per dir placebo? El placebo. Que vostès ja m'entenen. 32 persones que van provar el medicament real amb angina de pit. Homes. L'informe que està penjat al Museu de la Ciència de Múnich, que els convido a visitar, si ho van a veure, era molt curt i molt breu, i deia s'ha provat el medicament en clau, que després es va dir a la Viagra, en 32 barons amb angina de pit. I posava número de barons que han curat l'angina de pit gràcies a aquest medicament, zero. No podem dir que sigui un triomf massa gran de la marca, però l'informe seguia. Alguns pacients han patit, no estic segur que se li pugui dir patir, un efecte secundari que els ha afectat directament a la virilitat al provar el medicament. Número de pacients que han patit aquest efecte secundari, 32. Fins aquí anàvem explorant que el terreny de les idees és, estarem d'acord, molt extens. I el comentari final resava, es recomana l'estudi d'aquest medicament amb altres usos, més enllà de la cura evident que no cura l'angina de pit dels barons, però recomana estudiar el potencial efecte viciós o enganxant, perquè alguns pacients han demanat seguir rebent el tractament quan ja havien curat l'angina de pit. El número de pacients que han seguit demanant el medicament, 31. Ara bé, la broma fàcil de dir a quantes de vostès, noies, els agradaria conèixer el que va dir a mi això no m'interessa, no he notat cap efecte més enllà del que jo puc controlar amb la meva naturalesa humana. Doncs bé, 31 de 32 no està malament. La Viagra podem dir que és el fracàs més absolut de la història de Pfizer, perquè 0 pacients de 32 potencialment curables mai a la història els havia passat. Però alhora és l'èxit més rotund de la història de l'empresa, perquè és l'únic medicament que va aconseguir duplicar el valor de l'empresa en un any després que es presentés. El fracàs més gran
va ser alhora l'èxit més rotund i contundent de tota la història de la marca. El que va tenir la idea de desenvolupar un medicament per una angina de pit va fracassar, el que va tenir la idea de transformar-la en un altre medicament va triomfar, però no hauria triomfat sense el fracàs del primer. I en canvi molta gent li va dir el primer, endavant, això funcionarà segur, hi ha molta gent amb angina de pit que pot fer que creixi el valor de l'empresa un 1%, va créixer un 100% gràcies a un altre ús de l'angina de pit. Podríem seguir milions d'invents que van fracassar, però m'agradaria, senzillament, anar directe cap a la reflexió. Si ens preguntem què ens falla quan tenim idees i les volem desenvolupar, hi ha moltes possibles respostes. No es pot triomfar des de Olesa de Montserrat, o des d'Andorra la Vella, o des de... Aquí li deu parròquies, oi? A les zones, doncs, des de la parròquia X, oi? No es pot, perquè només es pot triomfar des de Silicon Valley als Estats Units. O jo no puc triomfar en el món textil perquè clarament vindrà competència de la Xina i ho farà més barat. O jo no puc triomfar en el món de l'automoció perquè Alemanya... Bé, podria seguir. Resulta que després de preguntar a més de 300 persones que han dedicat o que volen dedicar la seva vida a emprendre però que no ho han fet, de fet jo si algú em preguntava amb 15 anys a què volia dedicar-me sempre responia a la ràdio. No vaig complir el meu somni durant uns quants anys fins que vaig poder començar un programa de ràdio que es dedicava a això, a preguntar-li a la gent o a donar veu a la gent que havia tingut idees però que no les volia desenvolupar. Hem entrevistat a més de 300 innovadors i innovadores que han tingut una idea i que no l'han portada a terme. I els 300 els hem fet la mateixa pregunta, fora de micròfon abans d'entrar a l'antena, i els hem dit, per què tens una idea i no tens un projecte? Pregunta fàcil. Evidentment, hi ha el que ens ha respost. Perquè tinc 12 anys. D'acord, tu manes, doncs no et seguiré preguntant, anem a passar l'entrevista. N'hi ha un dels 300 que ens va dir bueno, estoy en medio de un proceso judicial que me puede aislar durante unos meses de la vida pública, con lo cual estoy esperando a ver cómo acaba. En aquell no el vam acabar entrevistant, ens va agafar un punt de por de que sabia on era la ràdio i demés, però bé, va ser l'anècdota. Però la gran majoria, el 80% per ser exactes, van respondre exactament el mateix a la pregunta per què tens una idea i no tens un projecte. I la resposta no va ser per la crisi, per la falta de diners, pels bancs que no em donen crèdit, per això o per l'altre. No, no, no. La resposta va ser exactament per l'entorn. He tingut una idea i no un projecte, perquè el meu entorn, pares, família, amics, germans, jefes, em va dir, aquesta idea que tens no triomfarà mai i no et donarà diners, no et donarà de viure, i oblida-la. El 80% de les idees, en el meu cas, l'espai on és Catalunya, de Catalunya, que no van sortir, però que ens les han volgut explicar, no van sortir per l'entorn, pel que responien les persones. Si en canvi mirem què tenen en comú, qualsevol persona de qualsevol àmbit que hagi triomfat amb el que fa, ens dirà, un, o sóc la persona més segura de si mateix, o dos, he tingut un entorn que m'ha recolzat. Em podrien dir vostès, l'entorn és el més fàcil de canviar, és l'actitud. Jo els potser respondria, crec que l'entorn és el més difícil de canviar, perquè és el que responem quan algú ens explica una idea. Si jo els dic, per exemple, imaginin que sóc el seu fill i que tinc 20 anys, 21, i que vaig a la universitat. Els més joves, imagineu que aneu als vostres pares aquesta nit. I els dieu, pare, mare, he tingut una idea molt xula amb el món dels ordinadors, vull dedicar els dos propers anys de la meva vida a desenvolupar-la. He fracassat 13 vegades exactes, 13, abans de muntar aquesta idea. Però no us preocupeu que aquesta ens farà milionaris segur. Us trauré de la feina i de tot, veureu, ens farem rics. La meva idea es tracta de fer un videojoc per mòbils. D'entrada estic segur que alguns de vostès dirien, vols dir que això dona... Sí, sí, escolteu, serà un videojoc increïble, serà una cosa que triomfarà per tot el món. N'estic segur, 2 anys necessito i que em deixeu 1.000 o 2.000 euros per muntar-ho. He fracassat 13 vegades, però és igual, aquesta anirà bé segur. El videojoc consisteix en disparar pollets contra porquets. Durant un moment, si us plau, pensin què em respondrien o què respondrien els seus fills si els expliquessin exactament això. He fracassat 13 vegades, he tingut una idea, la vull desenvolupar. La idea es tracta de crear una paràbola on jo disparo un pollastre, un ocellet, i impacta contra un porquet que posa cara d'enfadat. Els porquets moren i jo guanyo punts. Bé, segurament ara tots vostès dirien, jo li diria, endavant, fill, té els 2.000 euros, endavant, triomfaràs, seràs el millor del món en la teva categoria. Potser alguns no ho farien. Resulta que aquesta idea, aquesta situació ha passat. Evidentment els estic parlant del cas d'Angry Birds. Angry Birds és el videojoc que més ha venut en tota la història de la informàtica.
l'èxit comercial més gran en tota la història de la informàtica no el té cap superproducció americana. Hi ha videojocs que costa més de 100 milions d'euros a desenvolupar. Angry Birds va costar 2.000 euros. Angry Birds no és americà, és europeu. Angry Birds no va néixer de 3 anys de treball, va néixer d'un any de treball i un any de posar-lo a les xarxes. I Angry Birds, per si algú no el coneix, però en canvi li agrada la Fórmula 1. Potser recordaran que les últimes 3 carreres, quan enfocava el casc dels cotxes de Lotus, immediatament després del volant es veia un logo que ocupava tot el cotxe. El logo deia Angry Birds, edición en el espacio exterior Star Wars. Angry Birds. Un videojoc que es dedica a disparar pollastres contra porcs. Un videojoc que es podria programar amb els coneixements exactes que es tenen a primer any de carrera. Que no necessita 20 anys d'experiència. Un any de disseny i un any de programació per crear una còpia exacta dels Angry Birds. Que pot néixer d'una idea molt senzilla, que es pot desenvolupar per qualsevol. Ho va fer una persona que no només va triomfar, no només va crear l'èxit més gran de la història de la informàtica, sinó que, a més, va tenir el suport del seu entorn. Perquè quan va arribar a 500 milions de descàrregues, va convocar o va concedir una entrevista a un mitjà que li van, a la qual va donar 3 xifres que jo considero rellevants. La primera va dir: s'han disparat 400.000 milions de pollets contra porquets enfadats, cosa que jo trobo més que interessant, que demostra el temps lliure que tenim a la nostra societat. La cosa número 2 és: Espanya és el tercer país on més es juga l'Angry Birds, dada que jo també considero molt rellevant. I la cosa número 3 és: si posem una darrere l'altra les partides que s'han jugat de l'Angry Birds, es va començar a jugar quan la Inquisició espanyola no havia començat. Andorra ja existia com a país, és el 1200, m'he informat, però la Inquisició espanyola no havia, diguem, donat els seus fruits. Més de 800 anys jugant a un videojoc que es va crear fa 3 anys. Això ens ha de fer reflexionar. Però el més interessant és que la quarta cosa que va dir és: quan li vaig explicar la idea als meus pares, la meva mare em va respondre: mola. D'entrada, mola que la teva mare digui mola, és a dir, que utilitzi aquest terme en concret, mola. La meva mare em va dir: mola, però posa diferents tipus de porquets i d'ocellets perquè si no el joc es farà avorrit. Un consell. Consell. Aquesta idea li ha donat als fundadors d'Angry Birds Robio exactament 700 milions d'euros. Tampoc està malament. Jo no sé si el fundador li ha donat a la seva mare 100 milions d'euros en concepte d'agraïment pel consell que li va donar, però el que sí que els demano és que la propera vegada que algú els expliqui una idea, recordin que les idees no les podem jutjar, les persones, que les idees només les pot jutjar el temps. I també recordin que probablement tenen davant una idea que diran: això és una merda, potser no es començarà, però potser d'aquí 2 anys veuran que algú ha començat des d'una altra parròquia i ha guanyat 700 milions d'euros. I el pitjor que pot arribar a passar és que l'edició 9 del TEDx d'Andorra vingui, expliqui i digui: per cert, un amic meu d'una altra parròquia va voler començar i no ho va fer, perquè li van dir que no ho fes. Però jo ho he fet i són 700 milions d'euros. Perquè en aquell moment recordaran l'estona que hem compartit i diran: que desgracia que arribava a ser el Pau, que a més va dir que passaria, i el ja te lo dije és el pitjor càncer que podem tenir com a societat. Esperem que això no arribi. De mentre, seguiré pensant en tot això. Moltíssimes gràcies. Thank you.